Benvinguts a la convocatòria d'Antaviana. És el nostre 18è aniversari, que equival a dir que hem arribat a la majoria d'edat. És una bona ocasió per fer balanç de la nostra trajectòria vital i adonar-nos, una vegada més, de l'encert que va suposar escollir el nom d'Antaviana com a nom del centre de rehabilitació. És per això que sentim un profund agraïment al seu autor, en Pere Calders. En la narrativa d'en Pere Calders hi ha 8 temes recurrents i reiterats. D'aquests, nosaltres n'hem escollit 4, com a fil conductor de la representació que veureu. La casa, com a espai i com a lloc. El rellotge, com a temps que ens organitza. Les mans, com a origen del pensament, del llenguatge i de la comunicació. I el teatre com allò que ens convoca. Una altra raó de l'acte d'avui és retre un sentit homenatge a la senyora Montserrat Busqué i Barceló, ambaixadora de Cultura i col·laboradora d'Antaviana des dels seus inicis. La seva clarividència en el procés d'aprenentatge de la música és encara d'actualitat. La seva manera de fer i les ganes de tirar endavant els projectes col·lectius s'encomanaven. La Montserrat Busqué va morir fa 2 anys, però no del tot. L'últim repte va ser dir-nos: a veure si sereu capaços de continuar. I aquí estem. Va llevar-se emmorriat, amb el geni de través, i començar a regirar tota l'habitació. Obria calaixos i armaris, rebotia la roba per terra i, de sobte, es va posar de 4 grapes per mirar sota els mobles. La seva dona, del llit estant, se'l mirava amb un somriure mofeta i l'aire de deixar-lo fer. Al cap d'una bona estona li preguntà: Què et passa ara? Què tens? He perdut la memòria i no la trobo enlloc. Va respondre ell amb un rebuf. La dona va esbatenar els ulls, alçar els braços com si clamés al cel i enrigidir tots els músculs de la cara per expressar la infinita paciència d'aquest món. Que no veus, infeliç, que la portes posada? L'univers literari de Pere Calders és un univers ric, complex i profundament imaginatiu, que ens retorna com un mirall una imatge pertorbadora de la realitat humana. No pot amagar la reflexió incisiva a què ens convida sobre les contradiccions, les paradoxes i els absurds que envolten allò que se'ns vol expressar com a veritats absolutes, principis inalterables o grans seguretats. El tercer cel, dins d'un mirall, reflexa les imatges d'un món ignorat. I el quart cel és irreal, com un oasi verd en un desert estrany, com un oasi verd en un desert estrany. La casa, la llar aparentment plàcida, l'ordre quotidià, la seguretat, són, de vegades, el punt d'arrencada d'un procés que s'inclinarà cap al trasbals, com quan a casa apareix una malaltia mental. Però, paradoxalment, la casa és el refugi indiscutible. La casa, en el centre Antaviana, qualsevol espai pot esdevenir un lloc, en qüestió de segons o amb el pas dels anys. La clau consisteix en evitar-lo, domesticar-lo. És la qualitat del temps viscut el que transforma un espai genèric en un lloc singular. Però també és clar que cadascuna de les persones que venen al centre han hagut de fer-se un lloc i el centre Antaviana ha hagut de fer lloc als que han arribat. Aquí m'hi trobo bé. Aquest és el meu lloc. A Antaviana hi hem de cabre Tots! Al centre tots ens hi fem, de mica en mica, un lloc. Només així, aquest lloc comú anomenat Antaviana pot esdevenir plural i tenir al mateix temps
un rerefons personal. És un lloc que ens l'hem fet nostre. És el lloc on es recullen les nostres angoixes i les nostres pors. A diferència d'altres llocs, en aquest la nostra veu es fa íntima i en això hi ha la seva comunió. Que de l'espai físic n'hem fet un lloc i aquest és tan personal com comú. Tots nosaltres, en Taviana, també hem reflexionat molt sobre el temps. Què seria del temps si no tinguéssim la imatge mental de l'aturada i del canvi, si no tinguéssim l'experiència d'haver viscut l'espera, l'ingrés, els canvis que s'han produït a fora mentre érem dins, la manca de fites? Al centre en Taviana hi ha un gran rellotge a la sala, molt present quan fem el grup de paraula. Aquest rellotge és testimoni de les nostres intervencions. El temps que passa per nosaltres és complicat. La malaltia ens dona estones de solitud que el rellotge sembla reticent a engolir. Pot semblar que en aquest tràngol el temps es perd en pous foscos de pensaments laberíntics. En Taviana s'avança i es consolida el temps de convalescència, aproximant-lo al temps de tothom. Al centre en Taviana, però, la reflexió sobre les mans també ha anat per altres viaranys, convençuts que l'home pensa perquè té mans. Sí, tenim unes mans que ens ajuden a conèixer l'entorn i els altres. Podem dir que tenim unes mans que hi veuen. Maria Mercè Marçal, quan esperava la seva filla Eura, va escriure un poema magnífic sobre les mans. Deia: guaita, tenim les mans de la mateixa mida, i les meves per grosses, les teves per petites. Ja ni sabem on s'han trobat amor, les nostres mans de la mateixa mida. Mans per a conèixer l'entorn sense perdre l'equilibri. Mans per poder transformar-lo fins a fer-nos a l'amable. Mans per ajudar-nos a interpretar-lo. Mans per crear les nostres pròpies condicions de vida. Al centre en Taviana no fem teatre, ja que el primer element distintiu prové del fet que, a diferència del teatre, al centre en Taviana, l'altre ja existeix. L'altre, sigui qui sigui, arrossega una història curta o llarga que, si és ignorada, pesarà sempre com un llast a la contra. Buscàvem un nom pel nostre centre i vàrem trobar-nos amb el d'en Taviana. Aquest va ser justament el nom escollit per donar-nos a conèixer a partir d'aleshores. Quin és el seu significat? Vet-ho aquí. Una paraula que pot servir una mica per tot. Amb el nom d'en Taviana ens sentirem de seguida identificats.
Una vegada, un nen que es deia Bel es va inventar una paraula nova. Antaviana. Antaviana. La Bel va enamorar-se d'aquella paraula tan seva i, de moment, se la va guardar com un secret. Antaviana. Antaviana. Què dius? No res, és la lliçó de geografia. No paguis més, Abel. Avui et posaran 0. Aquest xicot no farà res de bo. Jo, a la teva edat, ja dividia per 4 xifres. Aquella bata li agradava molt. També se'n podia dir Antaviana, però una bata no acostuma a tenir un nom per ella sola, com ara l'espasa del rei Artur o el cavall del Cid. Abel, avui se t'ha enganxat el coixí a les orelles? Vet aquí que la seva paraula també podia servir per les qualificacions, no pas les dolentes, naturalment, sinó per les notes més altes. Alguna cosa que volgués dir més que notable o més que excel·lent. Avui he tingut Antaviana de gramàtica. Et torno a dir que se t'ha enganxat el coixí a les orelles. No, mare, no, és que m'he tingut molt coneixent el perímetre. He de trobar l'àrea de la circunferència. I si es tractés d'una paraula màgica? Podria haver-li arribat per revelació. Se n'han donat tants casos. En nom del poder que em pots donar, Antaviana, et conjuro a fer-me aprendre de memòria des d'ara tota la geometria, el grau superior i tot. Antaviana! Respecte, Abel. Que has fet una desgràcia. No, m'ha caigut una de xocolata a les tovalles. Sembla una maledicció. Sempre que aboques alguna cosa ha de ser sobre les tovalles netes. És que no pares d'un cap de dia a l'altre. Aquesta casa, saps què et dic, aquesta casa? Ningú no m'estima. Ningú no m'estima. Sembla mentida, però ningú no m'estima. Antaviana, torna la taca dins de la tassa que no hagi passat res. Torna la mare a la cosina ben tranquil·la, treure-li el cap que no l'estimo. Antaviana, presenta't, Antaviana. Surt del llum o de l'ampolla, pel poder que tinc damunt teu, Antaviana, et punt de seguida. Què passa, Abel? Mira, ja et porto una altra tassa de xocolata. Ara esmorza. No et distreguis, que el mestre es fa vell i faràs tard d'escola. Quin xicot, no sé pas què hi té al cap. Quan t'acostumaràs a pensar una mica? Antaviana. Realment havia fet una troballa preciosa. Així que arribés a l'escola, proposaria a l'Ernest, el seu millor amic, de canviar Antaviana per la seva baldufa nova. La baldufa de l'Ernest, amb punta de cel i un cordill de fibra vegetal molt resistent, li tenia el cor robat. Aquesta obra expressa amb claredat la idea, els desigs i els objectius del centre de rehabilitació. Creiem que Antaviana gira entorn de la comunicació. Només ens podem relacionar amb els altres si tenim coses per dir, per intercanviar i, sobretot, el desig de fer-ho, convençuts del nostre valor i la nostra dignitat. Gràcies. Volem que Antaviana continuï sent un lloc de pas, no un lloc per viure. Nosaltres, des del Taulí, no creiem que la rehabilitació es pugui fer en llocs tancats, en hospitals, allunyats de les ciutats i de la societat, i per tot això necessitem que vostès ho tinguin en compte i recordin que no només necessitem el seu suport el dia del teatre o el dia d'un acte públic com aquest, sinó cada dia per fer possible que aquesta integració sigui una realitat. Moltes gràcies.